A la mar hi veig el vent, hi veig el blau del cel i la llum del sol. A la mar, de vegades hi veig amors, hi veig somnis i esperances. A la mar, de vegades t'hi veig a tu, encara que ja no estiguis amb tu. A la mar és on jo sóc, encara que sigui lluny de tu. Arribem a Mallorca, acaronats per aquesta mar tranquil·la i envoltats de tots els blaus. L'aire és net i clar, i el sol ho il·lumina tot amb força, i sa Dragonera ens obre la porta de Mallorca. Ara navegarem les 35 milles que separen sa Dragonera d'Estrenc, on ens submergirem de nou en el blau turquesa més bonic que he vist mai. Ja hem arribat, Ja hem arribat. El pas de la Dragonera. Andratx. La bahia d'Andratx. T'agradava molt estar aquí. Jo callaré com em puc. Tenim la proa. Estrenc és un sistema de dunes de gran valor ecològic que va des de la colònia Sant Jordi fins al Club Nàutic de Sa Ràpita i s'estén cap a l'interior una distància de 1,5 quilòmetres.
Les dunes només es poden formar on es donen unes condicions molt determinades de disponibilitat de sorra de la mida adequada, vent capaç de transportar-la i la presència de plantes capaces de viure en aquestes condicions tan extremes. Aquí, a Estrenc, es donen totes aquestes condicions i podem gaudir d'aquesta meravella de la natura. Molts sistemes de dunes de la costa desapareixen sota la pressió urbanística i Estrenc és l'última gran extensió d'arena que queda sense edificar a Mallorca. Si a això li afegim el preciós to turquesa de l'aigua, el fa un lloc únic. Aquestes precioses imatges han estat gravades al mes de juny a primeres hores del matí. Desaconsellem anar-hi els mesos de juliol i agost al migdia, ja que és una platja altament massificada en temporada alta. Un mallorquí! A veure, un petó. Menjaré un mallorquí. Tenim per comer. Sí, perquè m'anava a comprar sobrassada, és faré pa amb sobrassada i formatget. Calent a la paella. I aquí no el faràs, no? No. Jo també en vull. Vale, vale. Salta. Perquè Mira. Mira. Volem agrair a tots els amics que estan fent possible aquest canal a través de Patreon. Aquest vídeo és possible només gràcies a vosaltres. Si t'agrada el que fem i ens vols ajudar a fer créixer aquest canal, ves a l'adreça de Patreon que hi ha a la descripció del vídeo i converteix-te en un dels nostres patrocinadors. També ens podeu ajudar accedint a una versió més extensa d'aquest vídeo al canal de pagament de Vimeo. I si us ha agradat, us agrairem que us subscriviu a aquest canal de YouTube, La Vida a Vela, que ens poseu un like, que ens deixeu un comentari i que compartiu aquest vídeo. Entre tots, estem fent aquest canal. Moltes gràcies.